La voluntat d'aquestes taules és només d'informar la gent que vulgui saber on ha d'anar a votar. Aquí no donarem cap altra mena d'informació, només la gent ha de venir a dir-nos a quin carrer viu, quin és el seu cognom, i nosaltres li buscarem a quin col·legi i a quina mesa ha d'anar a votar el dia 9, si així ho vol fer.